Força respireu al mateix ritme, mentre cauen les flors sota la pluja. No estàveu preparats. Un pardal picoteja a la finestra, amainada la fosca tempesta de l'estiu. Penses en els amics que hi han marxat, un gran tros de dolor com el puny que t'ofega, i saps que cada flor que cau porta una nova llum, un alè inesperat. Quina és la flor que us ha fet viure? En quina terra ha germinat el seu perfum, i els seus llavis, i la llet del seu pit? Amb ritme compassat, respireu l'un en l'altre. Potser no estàveu preparats, però el suau murmuri, aquella serenitat sense temps, de tots aquells que van morir tan joves. Un raig de sol travessa la finestra, fins al paraigua obert encara humit.